Hola, nenes i noies, com esteu? Benvinguts una setmana més a Comentant Eufòria. Atenció, perquè avui no només hi ha Joan Aganet, hi ha Abraham Orriols amb nosaltres. Què tal, xata? Molt bé, bueno, és que clar, és a dir, després d'un any i mig veient els teus vídeos, però a 2 metres, perquè vivim junts. Correcte. I ho fas el dilluns mentre esmorzo, doncs ara com a mínim podré rebatre't, perquè no estem d'acord en pràcticament res. Vull dir, és veritat que ens barallem fort per Eufòria, hi ha pelees, tenim gustos bastant diferents. Home, la primera temporada és que jo crec que absolutament res en comú. Ara en aquesta potser sí. Nois, la cosa que sí que he de comunicar és que a partir d'aquesta setmana ja tots els vídeos seran en col·laboració. Sí, és a dir, jo vinc una mica per escalfar. Sí. Les coses com són, que els bons són els següents. Perquè dius, bueno, ara aquest tio, company de pis, periodista, bueno, val, sí, però... I la teca bona... Bueno, ja ho anireu veient, vale, nois? No, que sou molt impacients, que ja us conec. Anem a comentar. Començarem amb l'Alexia. Ella és la millor. És la meva preferida. Jo em pensava que li havien fet una putada molt gorda posant-li remen a nena. Em semblava impossible que ho pogués defensar. Em semblava una cançó que podria haver defensat molt bé, per exemple, l'Helena o la Sofia. Mm-hmm. Però deia, jo crec que l'Alexia no és del seu món. Perquè va tenir el remix, és a dir, el remix aquest era boníssim, les coses com són, i a més ella el que ha fet, és a dir, mai no ho ha fet malament, però en les últimes gales ho està fent especialment bé. De vegades ho ha fet malament, eh? No, per mi no, és a dir, hi ha vegades que dius, bueno, no ha brillat... Les dues de la nena no li van anar bé, pobra, no és que ho fes malament, és que no li van anar bé, va desafinar, portava aquells tacons... No, però bé, és a dir, aquella mateixa cançó la fa depèn d'aquí i és un escàndol de lo malament que surt. En canvi, el remen a nena, que a més jo no sabia que tenia doble sentit, fixa't tu. És molt guarra aquesta cançó, i com juguen tot el rato amb el joc Carlos i Alexia. Clar, després som nosaltres els que ens inventem coses. Si són ells que ho alimenten tota l'estona. Estàs enamorada, Alexia? Ja t'ho dic jo, sí, ho està. I un plano, és que fins i tot quan cantava el Carlos, o quan li donen la valoració, li foten un plano a l'Alexia. Vull dir, però això ja està bé, és televisió, clar. Donen una mica de puntillo, i per això l'Alexia no només arribarà a la final, sinó que té molts números de ser la guanyadora, perquè no només ho fa bé, sinó que té moltes trames, té moltes històries... Té personatges. Claro, exacte, dona contingut. És a dir, sí. Hi ha concursants que només se'ls enfoca als 5 minuts que no actuen. 100%. I amb ella no. A més, amb gent molt petita, és a dir, amb nens i nenes, és de les més preferides. Perquè la meva nòvia treballa en un col·le i de manera destacadíssima... Això són datos, aquí comença el periodisme, eh? Aquí ve l'Abraham Orriols amb estadística. No, però de manera destacadíssima diuen que la favorita allà en aquella classe és l'Alexia. Et diré una cosa, jo crec que... O sigui, jo estic molt a favor de l'Alexia, no és broma, mataria per ella, mataria tota la meva família si ella m'ho demanés, però és veritat que també se l'ha ajudat a que sigui així. Potenciat molt més. I jo ja ho vaig comentar, és una mica semao, que a mi els anuncis que em surten d'Eufòria tots és l'Alexia. O sigui, sí. que els sponsored d'Instagram i TikTok d'Eufòria, els que em surten són sempre de l'Alexia. Llavors és veritat que se l'està potenciant molt més, però també és un peix que es mossega la cua, perquè si la potencien més també és perquè dona més, perquè altres els potenciaries i pobrets no farien res. I ara és veritat que les alçades que estem de concurs, més enllà de lo bé que cantis, comença a pesar molt la teva personalitat i el personatge que tinguis. Caure bé, que, o sigui, això per suposat, i s'han d'evitar les comparacions, etc, però és la que marioneja més. No. En el... Hombre! No m'hi trobes. Bueno, és que aquí va ser un gran punt de desencontre entre tu i jo. És a dir, que tu rajaves com una loca i a mi m'encantava la Mariona. Jo no he rajat mai de la Mariona. A mi m'avorria la Mariona. Hòstia! Però no és rajar, és que mai he dit que no ho faci bé, ho feia molt bé. Però l'Alexia té una cosa, té com una cosa molt més de... molt més cap enfora, saps? Té una personalitat més forta, em sembla. No és redolent, ni, vull dir, no és que sigui millor o pitjor, a mi m'agrada més. Bueno, no ens entendrem, però en el que sí que ens entendrem és que possiblement és el perfil que més encaixa en fer la cançó de l'estiu de Catalunya Ràdio i TV3, si es tornen a fer les campanades, l'Alexia segueix sent, és a dir, és potser el perfil que per fer tot aquest tipus de coses funciona més. En canvi, altres que segur que arribaran a la final, com Sofia, Helena, Jim, jo crec que triquillegen més, vull dir, són més al seu món. Et diré una cosa, tant de bo l'Alexia no guanyi, perquè és veritat que guanyat condemna molt, entre altres coses t'obliguen a fer la cançó de l'estiu i coses així, que no, que és veritat que al final també acabes sent un... Bueno, no crec que sigui el forat que ha d'omplir l'Alexia, aquest. Llavors crec que no vull que guanyi. M'ho acabes de fer veure, eh? Bueno, jo crec que justament perquè ella és la que encaixa més, guanyarà, fixa't. Però veus, a mi m'imagino molt més una Carla fent tot això. La Carla no arribarà a la final. Jo ahir també vaig dubtar, però fins ara em pensava que arribaria a la final perquè té molts fans entre les àvies, totes les maquilladores de TV3... No, la Carla funciona molt en un públic, perquè és una tia que ho fa molt bé, és a dir, a nivell de veu, tal, doncs impecable, que tal, que no... Vull dir, no ho fa malament, no destaca per res dolent, no tindria mai una polèmica, es pot adaptar tot perquè, com que no té gaire personalitat, tot li queda bé, saps? Perquè és que ja. Cada cançó la pot fer. El que passa que, clar, és absolutament intranscendent, en plan, és que jo ja no me'n recordo de res de la seva actuació, pobra noia. Aquest és el gran problema, és a dir, la Carla
parla, el gran problema que té és que és una mica invisible, és allò que dèiem dels 5 minuts. Quan és la seva actuació, quan és la seva valoració, tu veus la Carla, però després no la veus mai més. És a dir, la Carla se centra molt en la part de la música, això és un programa de música, però no se centra en la part de programa, és a dir, no dona contingut. No, clar, i Eufòria és molt important cantar bé, però com a Masterchef és molt important cuinar bé, però és només una de les parts. Després hi ha la part de donar espectacle, de donar show, de caure bé, i ella passa una mica desapercebuda. És la invisible de l'edició. Sap greu dir-ho. Sap greu dir-ho, però és la veritat. I tot i així es van dur un percentatge molt elevat dels vots. Sí, bueno. I això també és una... Vull dir, i contra el Carlos, que és una persona que l'han salvat moltes vegades, que té molts vots justament perquè el Carlos pot fer-ho bé o pot fer-ho malament, tothom tindrà la seva opinió, però justament té molt personatge Eufòria i té trames, etc. I tot i així va guanyar de sobres. Però ja et dic, ojalà poder parlar de la seva actuació. No sóc capaç perquè no recordo res del que va cantar la Carla, com sempre. És que em sap un greu, perquè també em sap greu perquè sembla que tingui alguna cosa en contra d'ella. I no, a mi em sap greu, però no tinc res en contra. Al revés, que a mi em sembla que és la persona amb qui jo m'entendria més, fins i tot. És a dir, la més normal, la que no fa... No, vull dir que fa tranquil·la, en sèrio. Clar, però és que això no funciona a la tele. Aquí hi ha el problema. Que dius, et fot un cafè aquí a taula de puta mare. Ara, no vindré a un concert teu. No. És així. Pobre Carla, em sap greu, perquè a més segur que té, és a dir, segur que té molta personalitat. Vull dir que, saps? El que passa és que a la tele, si competeixes amb una Sofia, que és una tia que li diuen que és la preferida i fa un triple tigre buixó, doncs clar, has de ser molt, molt exuberant per destacar. Et dic una cosa, nosaltres estem comentant ja totes les actuacions o només ens hem encallat amb l'Alèxia? No, ara ja estem a la Carla, ja compta com si haguéssim comentat la Carla. Ah, vale, sí, vale. El Carlos, que evidentment no el va votar ningú, però és que el volien fer fora a lo bèstia, pobre xaval, és al·lucinant. És al·lucinant. I et diré una cosa, tu no estaràs a favor i no em voldràs donar la raó. Casualitats de la vida. Que sempre que un concursant, li va passar a l'Escorpió l'any passat, fa un comentari negatiu respecte al jurat, respecte al funcionament del concurs, a la mínima que tot deixen de ser bones paraules, deixen de ser somriures i surt una mica de rebeldia, se'n va a la puta calle. Jo no sé fins quin punt és casualitat, ja t'ho dic ara. Però tu creus que, és a dir, jo trobo bé que el Carlos fos sincer, perquè és a dir, també hi ha un bonisme al programa de no tots ho feu molt bé, és a dir, el jurat acostuma a tots ho feu molt bé, els concursants tot és fantàstic, que tot ja allò... Que ja s'entén, perquè tampoc, però, vull dir, sent jurat tampoc pots començar a insultar els concursants, clar. Ja s'entén, però clar. Però és cert que quan el Carlos deia, és que són unes valoracions subjectives. Clar. Com vols que sigui. Evidentment, xato. És a dir, però tu et penses que la gent quan vota a casa seva es fot allà amb els cascos, anem a escoltar bé si ha desafinat. Tu votes qui t'agrada més, qui et cau millor... No, però sí que és veritat que sent el jurat hauria d'haver-hi un criteri més estàndard. S'hauria de decidir. Sí, el mateix verem. I evidentment pots... O sigui, el problema és que és molt exagerat com de vegades salven algú que ha desafinat molt perquè ha posat molta actitud i a la següent et diuen molt bé l'actitud però com que has desafinat això no ho podem perdonar. Llavors, clar, és tan exagerat la diferència a l'hora de valorar que es nota massa. Llavors, podríem decidir uns criteris i que no fossin només l'afinació, jo ja estaria a favor. A mi hi ha gent a Eufòria que ha desafinat moltíssim que he estat super a favor d'ells. Vull dir que desafinar a mi m'és bastant igual. El que passa que, clar, el criteri, sent el jurat, després a casa seva tothom el que vulgui, però si no el jurat hauria d'haver un criteri estàndard perquè si no és molt semao. Exacte, com a mínim amb tots el mateix, amb això estic d'acord. També és cert que el Carlos el que no li jugava a favor és que el van vestir de Johnny Depp guenyo, que això per tant... El van posar lleig quan una de les coses que sempre ha jugat a favor del Carlos és ser el noi hetero guapo de l'edició i clar, no tenia la seva gran carta d'or i a sobre, perdona, però el van posar el primer. Bueno, això, en xata, va rotant. Guapo, ni de rotant, però que et posin el primer en una gala on vota el públic, que quan arribi al final, vulguis o no, després d'una gala de 3 hores, del Miqui i la Marta fotent-la de la torre, d'aquest, de l'altre, de sent estima... No, te'n recordes del Carlos? I més si després em poses una Sofia fent un temazo. Però tots han obert alguna gala, és a dir, dius, sí, però mira, la vida és molt complicada, xato. Sí, que sempre els hi juguen contra. Aquí va, l'altra gala del públic va obrir-la l'Helena i també va tenir molt pocs vots, perquè juga molt en contra, i si ja me'l poses l'últim, si ja me'l poses el primer, li poses aquest look, li poses aquesta cançó, que ell ja ho va dir, m'esteu putejant. O sigui, ell, en el repartiment de gales, ja se'l veia que tenia ganes de morir-se. Oh, però és que es queixa per tot també. És a dir, ell només vol el seu piano, el seu Pablo Alborán. Que ho broda. Però després és veritat que Doctor Prats, hòstia, tu, m'agrada dir-te, a la gent li foten superfort, remena nena, creu-me que la vida tot just comença. Escolta, dius, però noi, li han posat difícil també, en alguns moments. No, i ja et dic una cosa, jo per la
Per com de difícil era aquesta cançó, trobo que ho va fer molt bé. A mi em va agradar molt més que amb Doctor Prats, que em semblava que era una cosa que ja havíem vist 400 vegades. Bueno, és que aquesta cançó no cosa... l'han cantat com 77 personatges d'Eufòria, ja. Ja l'hem vista. Bueno, i que a mi em sembla que també el Carlos el que havia de vèncer, sobretot, era poder diferenciar-se d'alguna cosa que ja has vist. És a dir, jo no veig cap diferència entre el Carlos i l'Edu Esteve. Què vols que et digui? És a dir, t'equivoques tant amb això que dius? L'estàs fent tan grossa? Per no mi són dues gotes d'aigua fent pam, pam. És a dir, en un festival, és a dir, aquí, molt bé, és un programa de televisió, L'Edu però després surten... L'Edu Esteve no et pot agafar un piano i cantar-te una cançó... No, amb la de Doctor Prats. No, i en canvi el Carlos no et pot fer un Maneskin com el feia l'Edu Esteve estripant-se la samarreta com boig. Tant que ho podria fer, però sí, amb la del C. Tangana li van començar a clavar allà coses per fer un toro. Ho va fer fatal amb la del C. Tangana, sort que anava sense samarreta, que això sempre suma punts. Bueno, però mira, i qui es treia la sense sempre... qui es treia sempre la samarreta per... L'Edu. Però el Carlos l'han obligat a treure la samarreta. I el Carlos ha escollit estar amb una noia de l'edició major d'edat, que això també és una diferència important. Oh, tira que aquí entres en un terreno... Després, l'Helena. L'Helena, pobra, va fer la seva pitjor actuació. A veure, és que tu també veus com l'has fet un campanar. L'Helena estava sorda. Va dir, entre cometes, estic més sorda que Van Gogh. Jo només per això vaig dir, xata, et voto. És a dir... Que jo estic... no trobaràs ningú a la faç de la Terra més a favor que l'Helena. D'ai, de l'Helena que jo. Però també he de poder dir que realment l'actuació n'ha brillat menys. També perquè la tia té un nivell tan alt que la mínima que no és una cosa espectacular, dius, ostres, doncs és la seva pitjor actuació. No és res dolent. Segurament seria la millor actuació de molts altres concursants. Ah, però de l'Helena, la seva pitjor actuació. I em sap greu perquè a sobre ella jo crec que ja tenia nervis perquè l'última gala del públic li va anar molt malament perquè la van votar molt poc i es va notar, jo crec, molt poc estimada, i ara que de sobre fer una altra gala del públic i que li anés malament, bueno, doncs pobra, em sap molt de greu perquè és que ho fa molt bé aquesta tia. És que amb l'Helena a mi em passen tres coses. Jo trobo que la pitjor... Imagina't si em passen coses. No, la primera actuació, és a dir, la primera és que per mi la pitjor actuació va ser la de Brightside de Stay Home, Jo, que és gràcies. No! Vull dir, aquesta, jo per mi sí. Després és que és cert que ens ha acostumat a actuacions, no de concursant, sinó de professional, Edith Piaf, Mecano, Tomeu Penya, totes aquestes a mi em van semblar espectaculars i que en el meu sondeig aquest de col·legi que et dic, no agrada. A les criatures petites l'Helena no agrada. Per i a les àvies tampoc. Clar, juga un terreny, un puntal, però bueno, veurem. És a dir, jo crec que és justa finalista, segur. Si guanya també serà justa, una justa guanyadora. I també crec que és de les poques que jo em gastaria els calés per anar a un concert. I això és importantíssim, perquè Eufòria, ok, quedarà molt bé el programa, però després què? Perquè també la gent hi va amb la intenció de després tenir carrera, i ja s'està veient amb la primera edició d'Eufòria que aquí estan fent carrera, és que una persona, que és el Triquell. Llavors... Sí. No, a veure, Julià, és que tu... Hòstia, és que el que t'agrada un titular gros. Escolta'm una cosa. També es guanyen els calés i la vida fotent bolos la Mariona i una mica ja en un segon nivell l'Escorpio i l'Edu. És cert que els altres només cal veure l'Spotify una mica per veure que, pobres, sap greu, però no surten els números. I que el Triquell ha despuntat. D'aquí un any... serà oficialíssim que només el Triquell. I ara ja es guanyaran la vida el que vulguis, però qui més brilla és el Triquell i és la persona que probablement, si ho fa bé i segueix fent-ho bé, sortirà, o sigui, sí, ressaltarà d'aquest programa. Amb és el Bisbal de l'edició. La resta, doncs, aniran fent coses. Segurament, o sigui, alguna cosa faran, saps? Però, bueno, que no passa res, que és que hi ha molta competència. És evident que no tots poden brillar de la mateixa manera. Llavors, el que també és molt important d'Eufòria, quan tu mires, ara que sobretot ja sabem què passa després, és dir, vale, de tots aquests, qui tindrà una mica de rellevància quan aquest programa acabi? Qui podrà no només ser un eufòric? Totalment d'acord. És el punt. Per això abans deia allò del bonisme, que abans era no, però els 16 o 18, no sé quan són, és espectacular, i quan deies, home, però vols dir que tu que la indústria musical catalana pot assumir 16 perfils de cop? Si no pot l'Espanyol, amb OT. I semblava que, clar, i semblava que diguessis, oh, però que cabro que ets, hòstia, però si és una evidència. Bueno, no fot ni un any i mira. Vull dir, perquè després hi ha tota la part d'actors de musicals, mira, la Núria, a nivell musical, les seves cançons, no sembla que ho estigui rebentant, però està fent el Rei León a Madrid. I jo crec que potser això... Quina Núria? Veus? Home, no, és veritat. Ja, però això jo crec que és el que li pot passar al Carlos. I va quedar tercera, vull dir, és que també per això et dic allò que en realitat no és tan... Vull dir, que quan mires Eufòria, per mi el més important és dir, vale, qui farà coses, perquè és que va molt més enllà de si ets la primera, la segona o la tercera, tio. Totalment d'acord. I l'Helena és veritat que segurament té més que m'ha recorre, i et diré una cosa, té una cosa molt bona que jo ho preferiria, que és
justament no tenir tant fan petit i tant fan gran. Perquè si no passa, molts eufòrics que mires als concerts, això i això sembla bueno, una festa dels súpers. Que també ha de ser un xoc de realitat per ells, alerta, eh? Perquè, és a dir, tu et penses que ho estàs petant i de cop vas a un concert i la mitjana d'edat són 10 anys. 10 anys i 50, perquè clar, pares, clar, és així, nens així ni gent així. I dius, hòstia, què fotem aquí? I això és el que el Triquell ha trencat, sí. Això és veritat. I en canvi, justament una Sofia i una Helena, jo les veig amb el potencial suficient com per... que és veritat que potser és menys públic. Sobretot és menys públic eufòric, perquè és veritat que la gent de 20 anys no està la majoria un divendres a la tarda mirant eufòria, mm-hmm. Això és així, però mm-hmm. Després, de cara quan surtin, això els hi jugarà molt més a favor. Potser al principi tindran menys gent als concerts, però serà gent que els hi juga, bueno, que els hi va millor. Totalment d'acord, totalment d'acord. Jim, és la millor. Sí. Sí, és a dir, top 3, allò que dèiem, Helena, Sofia, i per mi, Jim, descaradament. Jim, que per cert anava amb el cabell més curt, perquè ja saps tu que a l'última gala, quan li van tallar les trenes, no li van tallar la mateixa alçada, i li va quedar aquí un desfalc, un salt, que li han hagut de tallar les dues bandes per igualar-les. A mi m'agrada, faci una cosa lenta, una cosa en anglès, una cosa en català... La xocolatina era de les difícils difícils, eh? Sí, sí. És molt difícil fer aquesta cançó i destacar. Sí. I brillar i fer-ho bastant bé. I a més, és que passa que no només ho fa molt bé, etc, sinó que és que a mi em cau molt bé. És molt tia. Maca, i és de Granollers, que ja ho dic sempre, però no em cansaré de dir-ho. I a més, m'agrada molt el seu cas, perquè és la... O sigui, l'havíem d'eliminar la primera gala, aquesta noia. És bèstia. A la primera gala. És bèstia. I a mi em semblava bé. Jo deia, sí. Què dius? Sí, a mi jo vaig estar a les primeres 5 gales, o sigui, fa res que a mi la gent m'ha dit, hòstia, que heavy. Perquè, bueno, no pensava sempre que acabaria fallant, que no destacava prou, que no tal, i m'he de menjar totes les meves putes paraules. I això sempre em fa pensar que realment està bé que donguin segones oportunitats, per exemple, ara amb la repesca i tal, mm-hmm. Perquè realment hi ha gent que es perd molt al principi i que a tu et sembla que no hauria fet per res, però que li dones una mica de temps i brilla, saps? Vull dir que a tothom, si li dones l'espai, pot arribar a brillar. Sí, i realment amb la gent tinc curiositat de com seria un disseu. Sí. És a dir, curiositat de cap a on el tiraria. Jo crec. Clar, perquè ella, el guai és que es pot defensar amb totes les dallonsis, però ella s'ha entès que és molt rockera, que faria alguna cosa rock. Sí, sí, que va cantar la cançó de Ginestar, per exemple, deia, estic molt fora de la zona de confort, aquesta paraula que aquí en aquest programa es diu a cada gala 80 vegades. És cert que, bueno, segurament seria rock, però potser ens sorprendria també amb coses més així urbanes. Potser no ho sé. La Paula. Mira, amb la Paula em passa una cosa que és... jo amb ella sí que l'havia oblidat per complet. És a dir, allà vaig veure com de malparida és la televisió, en el sentit de que quan hi deixes de sortir un mes la gent se n'ha oblidat de tu completament. Jo la gala de repesca no la vaig veure, i quan vaig llegir repescats Carlos i Paula vaig pensar, hi havia una Paula, qui és la Paula? No, t'ho juro. És a dir, i no dic des de la falta de respecte, sinó de dir, em quedava tan enrere i només una sola actuació que dius, però qui és aquesta noia? Clar. I després es marca ara amb aquesta tres actuacions espectaculars. És cert que la de la repesca, especialment la de la setmana passada, semblava com una còpia, i aquesta ja surt una mica. No acabo d'entendre d'on surt, jo. Per mi ha fet la mateixa actuació. Les tres vegades. Vale, que aquesta era en castellà, hi havia una mica més de desafinació per part seva, perquè al principi feia patir... Bueno, moviment. No pots dir que allò era moviment quan la Sofia et va fer aquella coreo de la Super Bowl. No és moviment, i més venint de dos balades on ja ha estat quieta. No és moviment, tio, no s'ha mogut, no la fan moure. Respecte a la Sofia, no, però respecte a les dues actuacions que havia fet ella, sí. Sí, bueno, clar, però és que respecte a les dues actuacions que havia fet, saludar així ja era fet, ja crec que hi hagués moviment. Hòstia, aquesta noia... I el fort és que jo crec que aquesta noia pot tenir potencial, però si me la segueixen, és que li agafaré mania, perquè és que si em fas fer la mateixa... Saps quan al Chuckman li feien fer la mateixa actuació que jo feia broma cap a mi? Era sempre la mateixa puta actuació que l'anaven... Sí, ell sí, no podia anar a les gales i li anaven posant la mateixa actuació. Bueno, però el Chuckman hi anava fent allò dels dits, que sempre donava la seva... No, és cert, el que dius ja ho entenc, és a dir, ara falta que la Paula es pugui defensar amb un remen a nena. Exacte. Amb una... la de Macedònia que va... Super Fashion. Va, Super Fashion, és a dir, que dius, hòstia, a veure, això com ho faríem? En porta tres, però... que ja són molt fàcils. O sigui, perquè encara que siguin potser vocalment complicades, Eufòria tothom té el nivell per defensar un This Girl Is On Fire i un de Llonsis de la Mònica Naranjo. Llavors, ara estem a una... És el que dèiem, estem a unes alçades de concurs on has de brillar per la teva puta personalitat, que ella, pobra, també és veritat que ha tingut molt poc marge per ensenyar-la, perquè ja és el que tu dius, que és com si hagués entrat nova, perquè quasi no la vam poder conèixer. Llavors, té un repte molt gros, però és que si no ho fa, la faran fora, perquè el públic no se l'estimarà perquè no la coneix. I estic d'acord, però també pensa que els altres ja han tingut temps de lluir-se. Clar, jo trobo bé que li donin tres cançons per lluir-se, i a partir d'aquesta setmana que comencin a donar-li cançons d'aquestes que dius, hòstia, però com li foten aquesta putada, però que si els defensen, després són els que, amb els que l'espectador diu,
Oita, clar, dos clar. Collons. Sí, jo tinc ganes de veure, vull dir que tinc expectatives, i a més m'agrada molt tota la narrativa que hi ha al voltant de la Paula, com la història aquesta de superació, de jo era vaig ser tècnic de llums d'Eufòria, ui, ara estic aquí... A mi tota aquesta narrativa com americana em funciona, llavors crec que té un bon material per construir un personatge interessant dins d'Eufòria. A més que ella començava... La repesca fins i tot amb mal peu, perquè d'entrada no va ser la repescada del públic, sinó que va ser jurat i el bar i tot el rotllo, i dos, que el que el clamor popular semblava que volia que es repesqués era l'Emmy. I per tant era com una, aquesta està ocupant un lloc que voldríem que fos de l'Emmy, i després està demostrant que no, jo també me'l mereixo, vull dir que això ole per ella. Ai, ara he oblidat el que et volia dir, però era molt important sobre la Paula. Ei, ens esperem. Ah, no, sí. Crec que se l'hauria d'haver nominada, aquesta gala, i ho penso de veritat. Au, va. Va desafinar molt. Oh, jo no ho vaig veure pas. I si la teva actuació l'únic que has de fer és cantar bé, perquè en aquest cas era així, i no hi ha cap altre factor, el mínim és afinar. Va desafinar molt al principi, a mi m'ho va semblar almenys, i crec que si l'haguessin nominat, sí, se n'hagués anat a la puta calle. Tu, sí, respecte al Carlos. Hombre. I li està, jo crec que li, pensa que ella la va repescar, és el que tu has dit, el Carlos el va repescar al públic, eh? Sí, sí, en canvi ella era una qüestió d'això de jurat, etc. Bueno, no sé, ja veurem com avança tot això. No crec que arribi a la final, però potser ens sorprenem. Jo tampoc ho crec. De moment, semifinalista, la Sofia, que va fer una actuació de 10, que sí, realment la Pava s'ha estat, o sigui, un cony tan gordo que ha fet un forat a l'escenari. O sigui, a l'escenari d'Eufòria hi ha un forat ara mateix gràcies al cony de la Sofia. Home, a més, ella sí que ha fet... Per mi, totes les actuacions estan bé. Ja les ha fet totes. Per mi podria ja descansar fins la final. Sí. Perquè ja... I si tant els agrada el discurs de zona de confort, d'artista 360, de donar contingut més enllà de l'escenari, que és el que dèiem abans, una mica de saber que estàs fent tele, és la justa guanyadora. Sí. Sap greu, perquè... És a dir, encara que no sigui la seva actuació, encara que sigui un vídeo grupal... Ella sempre aporta alguna cosa, ella sempre juga, i a més una de les coses que m'agrada és que s'ho pren tot una mica amb bona actitud, de dir, li posen una cançó que d'entrada pot ser un gran inconvenient, riu i diu, vinga, som-hi, i aquesta actitud a mi em sembla bé, perquè al final, doncs, escolta, aquest programa de televisió s'ho prendran molt a pit, ja ho entenc, però és per distreure'ns, jo no vull que... Hòstia, tota l'estona... I n'hi ha d'altres que s'hi posen molt de cul, això és veritat. Clar, i dius, escolta, ves por ahí. I la Sofia té una cosa realment espectacular, que és que als putos càstings, però els càstings estic parlant dels vídeos on ja es veien 1.000 persones, saps, de que havien passat 99 persones, ja destacava. Sí. Ja et quedaves amb la puta cara de la Sofia. I no és només pel cabell rosa, que hi ajuda. Home, i tant. Però és per com és ella. Llavors, jo és veritat que sempre he dit que hi ha algú que... O sigui, justament perquè la Sofia és una artista, i per mi ja tan completa, la veig ja com molt performada, en el sentit de que em costa trobar-li de vegades una veritat, saps? Una cosa de dir, sí, però perquè justament no és una noia jove que s'ha presentat per construir... Ella ja té el seu personatge, ella ja té la seva història, ella ja sap cap on vol tirar, i llavors a vegades sí que sento que està una mica fora del lloc d'Eufòria, però perquè ja està, amb l'Anés artista, ja està. De vegades sembla la puta convidada de la gala. Sí, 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 sí. Però no sé si el públic, o si no... Bueno, a mi em va sorprendre que la gent la votés. De fet, ella també es va sorprendre, perquè l'última gala del públic va sortir-li molt malament. És que a mi em va sorprendre això, que l'última del públic fos penúltima, o, bueno, vull dir, una cosa molt avall. Però saps què vol dir això? Que, clar, per mi la gent votava qui és el teu preferit. En plan, jo voto els meus preferits encara que ho facin malament. M'explico? Vull dir que tinc unes persones preferides. En canvi, crec que hi ha un tipus de perfil de seguidor d'Eufòria que vota realment qui li sembla que ha fet la millor actuació. No, vols dir? Home, si no, perquè la Sofia va ser de la menys votada a la més votada? Doncs perquè a l'altra potser no els hi va agradar gaire i aquesta sí. Doncs no, sí. El que passa és que això, un cop, el que dèiem una altra vegada, quan surtis d'Eufòria això s'acaba. És a dir, ja és qui ha deixat més petjada. I jo crec que la Sofia està deixant molta més petjada, que és una manera molt més fina de dir això del cony i el plató. Sí. I mentrestant el Tomàs, que jo estic super a favor seu i sembla ser que el públic també, perquè el salven sempre, és veritat que a mi me'n començaria a agradar, o sigui, em passa una cosa, que és que quan la majoria de repartiments de temes de gales, jo escolto la cançó del Tomàs i ja sembla que estigui sentint la seva versió. Saps què et vull dir? Que ja... No. Pues que són cançons que li van com l'anell al dit, amb la majoria. Ha tingut cançons que no, però sí que la majoria l'escolto i dic, bueno... Per mi aquesta cançó ja és la versió del Tomàs, perquè li va tan perfecte que sembla estar la seva veu. Llavors és veritat que se li està posant una mica fàcil, en altres li han posat difícil, però és veritat que jo crec que està fent temes que li van massa fàcil. Sí, en general sí, perquè per exemple, la setmana passada quan feia Coti per Coti, segurament la posada en escena se'l va menjar, també era molt, vull dir, amb les figures, amb sardanes, etc. Vull dir, potser se'l van menjar. Però és que també a mi em sembla bé que ell tingui un perfil tan marcat com de crooner, d'aquest tipus de veus, de Frank Sinatra... Però tot i així, Eufòria se suposa que els han de treure de la
de la seva zona de confort. És que ja portem 5 vegades. Amb el Carlos ve que ho reivindiques, vull dir que el Carlos ens emprenyaríem si portés 5 gales tocant el piano i cantant Pablo Alborán. Sí, però... Però et cau millor el Tomàs, perquè ens l'estimem. Sí, em cau millor el Tomàs i també trobo que quan li encaixa la cançó, li encaixa molt. És a dir, quan ho fa bé, penso, hòstia, que bé. És a dir, amb aquesta última actuació, cantava 5 segons i deies... Boníssim. Clar, però és que aquesta actuació ja vaig sentir la cançó original i t'ho juro que ja semblava seva, saps? Ja, però o sigui, també és que així qualsevol. I la gran diferència també amb el Carlos és que de Carlos, és que ho sento perquè sona molt així, però de Carlos en veig molts i de Tomàs, a Catalunya, jo no veig cap altra persona jove que faci aquest tipus de cançons amb aquesta veu. Què vols que et digui? Potser jo no el tinc controlat. En canvi, dels altres, mira tu, vull dir, tal. Però trobo que el Tomàs... Pobre Carlos, omplir... bé avui al programa, eh? Bueno, doncs... Li hauré de donar la cara jo, eh? Ho sento. Mare meva, pobre Carlos. A mi el Carlos em cau superbé. Però que no tinc res en contra, vull dir que... És que no cal dir que ho fan tots molt bé, que tal, que tal... Bueno, però és que al final t'agrada o no t'agrada, jo què sé. No, sí, és que de fet la merda d'Eufòria és això, que moltes vegades no pots ni justificar, que és el que els hi passa al puto jurat. Clar. És que bueno, i va que més jo... enllà de tot, és els gustos. I que jo també confio que ells... També potser van veure Operación Triunfo. I també ells els agradava més un concursant i més un altre, senzillament perquè els agradava més i menys, això sense cap motiu objectiu, i no tens per res en contra de ningú. No, però és veritat que t'ha de ratllar però... si et vota 1%. Per exemple, el pobre Ethan, que el va votar 1%, clar. Per molt que tu puguis entendre que pots agradar més o menys i que és una cosa gairebé, vull dir, irracional, tot i així t'ha de putejar. T'ha de putejar molt, i a més jo crec que ells tindran molt al cap de jo sóc un eufòric, però només serà en el seu cap, perquè per la gent... És a dir, tu recordes els primers concursants de la primera edició, és a dir, els que van quedar a la primera, segona, tercera gala? El Pep. Segur que és un molt bon xaval, però és que... Què fa el Pep ara? Ni idea. És a dir, hi ha aquesta cosa de que ells ho tindran molt al cap de formem tots una família, som els 16, som... Fantàstic, vosaltres segur. Però a la gent, de la gala 8 en avall, ja ens en recordes, és que és impossible. Sí, sí. Hi ha massa contingut. Però si és que si la puta Nerea ho deia, no te'n recordes de qui és? Efectivament, Nerea. És molt pobra Nerea, vull dir que és molt complicat, ja està, nois, no passa res, s'ha de treballar després d'Eufòria, és el secret. No, i que ho diem nosaltres, que no finem una nota i que ens... Vull dir que, saps? Sí, clar, sí. Vull dir que ho dius, però que ho dius bueno, de casa... Però teniu sort que no fent una nota, perquè jo em presento Eufòria, vamos, i guanyo, ja t'ho dic ara. Home, tu ets de les típiques que donaríem el contingut als vídeos, que les actuacions... Una mica llum, fixa't, ets una mica llum. Mira, amb la llum ens discutíem molt, veus? Perquè jo l'hagués volgut guanyadora, la llum. Clar, jo la llum, bueno, en fi. Per mi la meva final era Escorpio, llum i Triquell. Aviam, doncs pues porta la llum un dia. Bueno, ja ho veurem. Pots portar la llum aquí un dia? Ja ho veurem. Però porta-la un dia que jo no hi sigui, perquè sí que em sabria com, em faria com cosa. Va, que vagi molt bé, nois i noies. Que vagi molt bé. Ens veiem la setmana que ve. Adéu.